Número 9. Moció que presenta el grup de la Corellaga per exigir al govern d'Espanya que respecte les decisions judicials i no concedisca l'indult als líders independentistes catalans condemnats per sedició. La paraula senyora. No sé com està la paraula de la no? Es algo que sentimos como una figura política dentro de la Fundación. Lo que no nos parece correcto es que els indultats ja han demanat l'indult i s'han arrepentit i damunt i han dit que ho tornaran a fer. És el que nosaltres estem en contra de com va terminar cap a un. ¿Se va a ver? Sí, a veure. Bé, en primer lloc m'alegra veure que el Partit Popular ja presenta mocions que no tenen res a veure amb la norma, perquè a mi m'agrada que porten qualsevol tipus de moció o altra. En segon lloc, jo compartisc amb vostè que no m'agrada que s'indulti a aquesta gent, però clar, partint d'unes idees molt diferents, en el sentit que a mi no m'agrada que s'indulti perquè clar, el nostre partit i jo pensem que aquesta gent no era tot entrar mai en presó i el que s'ha de fer és una amnistia per aquesta gent. Nosaltres valorem positivament els indults perquè és un primer pas. A més, jo reconec que és una jugada molt intel·ligent del Partit Socialista amb el PSC i Catalunya. Com per a una sentència europea que, des de la nostra opinió, encara no se sap, possiblement serà favorable als presos i clar que aquella sentència caiga sobre Espanya tinguin presos polítics en aquest país seria dur per a molta gent i també per a altres. I si els presos estaran en el carrer, ja és algo diferent. Després, aquesta moció crec que és molt ideològica per al moment i per als mitjans de comunicació i per a l'opinió que s'ha donat perquè en aquest país s'ha indultat a corruptes, s'ha indultat a terroristes, el seu partit ho ha fet, gent de tota classe, de gent sense escrúpols i que ha fet un dany a aquesta societat i ha sigut indultat a l'operare quan menys així a tota la premsa diu i no passa res i ningú s'ha escandalitzat i estem parlant de milers i milers de persones que s'han indultat que ara no persones que per la nostra opinió i la molta gent al final han defensat les seves idees i les seves idees era que hi havia un referèndum en aquest país en aquesta passada legislatura en aquest plenari presentada per Compromís aprovàrem que volíem que Catalunya serà un referèndum que la gent s'expressara i ara perquè aquella era la solució al final són una qüestió que defensen uns partits polítics no poden defensar el meu el partit defensar el dret a l'autodeterminació del País Valencià i nosaltres treballem per la construcció nacional d'aquest país però el que marca la diferència de que s'exigisca un referèndum o no és que ho exigeix la societat civil Catalunya necessita el carrer un milió de persones reivindicant que ho diu no ha sigut un partit del canal que ha dit no, sí, anem a votar un suport social, la gent social que no vivim que tu no hi al carrer i que la gent que estigui demanant un referèndum d'autodeterminació nosaltres treballem com hem de 100 anys treballant moltes vegades de món i d'estratègia i aquesta gent doncs, ha demanat un referèndum tal com aprovarem el xat de la Pola i s'ha aconseguit al final ells optaren com a polítics tant que no hi ha bilateral com a referèndum vaig a ser pensada pot estar més ben fet, més mal fet vaig a fer una decisió bilateral del govern de la Generalitat però per la nostra opinió no és per ficar-li 13 anys de presó a una gent que a través d'urnes al carrer per la que s'expressi. A més, d'aquests 9 hi ha 2 personalitats que no són polítics, que són presidents de les associacions sindicals de Catalunya, els CIPs, són Òmnium Cultural, són la Societat Catalana. I, clar, prendrà perquè no a la moció, primera, perquè és una moció ideològica, i vostè i jo, de democràcia tenim idees diferents, i el meu subjecte polític és l'àmbit del Regne de València i l'actual País Valencià. A més, la possibilitat d'estar emmarcat en l'antiga corona d'Aragó, que és el nostre estat històric i associats amb la comunitat lingüística que tenim i tots. No per això crec jo que ni vostè apunta que jo estigui 13 anys en presó o que desitja vostè 13 anys en presó.
tant, aquesta gent previst, absolutament innocent, el partit també, nosaltres el que demanem és que mira la mateixa amnistia i que creiem que al final la podem, i quina esperança, que després de la sentència europea Espanya no tindrà més remei, el Tribunal Superior de Justícia, el Tribunal Constitucional tindrà més remei que ha fet ja altres vegades, la doctrina Parot, etc., que complir la sentència europea i això està per veure, això està per veure. Així que li demanem gràcies